presentamos a la teua delegació. Hola, jo soc Tania Porta, soc la vicepresidenta de la delegació d'infantils. Tinc a la meva delegada Imma i el meu equip de vicedelegades que són Celeste, Consuelo, Sandra i Cristina. Quines activitats esteu realitzant este mes? Bueno, pues al llarg del mes, sobretot en març, hem dedicat a confeccionar la foguereta de Sant Joan. Enguany el lema de la falla va tot l'any gira en torno a Chapó perquè són el 400 aniversari de les relacions entre València i Chapó. Estem fent una falleta en una pagoda com a eix central, després està Doraemon, hi ha geishers, hi ha samurais, i tots els xiquets durant tots els divendres de maig estan baixant a la falla, pues ajuden a fer-la, pues a empapelar, a pintar, etc. I la veritat és que està quedant molt bé, molt bonita. I quin dia aneu a cremar la foguereta? Bueno, pues anem a celebrar Sant Joan el 14 de juny, el dissabte 14 de juny, no el 15, divendres 14, no, el dissabte 15. I fem així per el matí, hi haurà uns cinxables aquàtics, també hi ha un osset, després per la vesprada muntarem la foguereta, soparem tots els infantils i després per la nit la cremarem quan acabem de sopar. Molt bé, i vols comentar-nos alguna més de les pròximes activitats o pròximament ens aniràs informant? Pues pròximament, perquè és veritat que tenim ja totes les activitats programades de setembre a desembre, però volem esperar que passi l'estiu, així avisar-los de tot el que tenim preparat, perquè tenim disco live als més majorets, tenim una secció també planejada, o sigui que hi ha moltes cosetes que si venen tots els xiquets de la falla passarem molt bé i bona nit. Molt bé, doncs el pròxim mes te convidem a una altra entrevista perquè ens contes més activitats. Molt bé. Moltes gràcies. De res.